Hola, moltes gràcies a Tocats de Lletra per convidar-me a participar en aquesta festa de la poesia, que aquest any és una mica diferent, perquè passa al format també virtual. Penso que té més sentit que mai el nom de la festa, Tocats de Lletra, perquè la lletra ens tocarà, i ens tocarà també a través de les xarxes i a través de les pantalles. La lletra té el poder de tocar-nos, no? Perquè d'alguna manera el que fa és acarinar-nos l'orella. Doncs jo us llegiré poemes del meu darrer llibre, que és el Coratge. És un llibre anterior, és pre-Covid, és anterior al confinament, però molt, molt poquet va sortir el mes de març. Per tant, és un coratge que d'alguna manera és un coratge íntim, és un coratge de viure, un coratge d'escriure, no? Però que penso que també s'ajusta als moments que vivim. El coratge és l'impuls del cor, contra la por, contra els esdeveniments i contra les dificultats, no? Per tant, per tenir coratge hem de tenir por primer. En el fons, el coratge és un esforç i és una voluntat. Ara, dins la paraula coratge hi ha també la paraula oratge, no? No només la paraula cor. No? El que ens ve a dir és que, ostres, que fantàstic seria que el coratge no ens calgués perquè poguéssim anar a l'oratge, seria a la deriva i deixar-nos portar per la confiança, confiades i no confinades. Això és difícil, però jo us saludo avui no des del coratge de la palmera de la Maria Mercè Marçal, sinó des del coratge de les meves plantetes a casa, que seria el meu oasi particular. Doncs des d'aquest racó personal us llegiré uns poemes del llibre. El primer és el pòrtic. El cor és un múscul que és l'únic, no?, que d'alguna manera s'impulsa a si mateix. Podem estar molt fotuts, però el cor segueix batallant. I això és perquè ell es dona canya a si mateix, s'impulsa a si mateix, no? I així mateix els versos. A vegades són ells els que ens impulsen. Impuls. Contra el desig de tu, el desig, desig. Contra la por, l'acció, el comportament. Que em cal la por per actuar amb coratge fins que el vers com el cor s'exciti a si mateix i la deriva amb dúbia la confiança. Que em cal la mar, anar de l'horitzó a la platja, fer l'estremiment del remolí a l'oratge, ofegar-me primer, interposar només contraccions espontànies a la pressió del temps, freqüències necessàries a la pressió de l'aire. Interposar el cor, que em cal l'ànim sonor. Posar al centre els efectes i la causa entre pulmons i traduir inquietuds en reverberacions. Però encara no en sé gaire de transformar una llit en carícia infinita que l'ona toqui a blanc i el pit exhali un vent sempre a favor. Contra el desig de mi, el desig desig. Contra la por actitud, el moviment. Que em cal la por per actuar amb coratge fins que el vers com el cor s'exciti a si mateix i la deriva amb dúbia la confiança. Naufragar per salvar-la, amor motriu. La por esdevinguda cor en cada contorsió, el verset de les ànsies, la vibració dels signes. Contra cada desig, desig, desig. Contra l'amor que em rebaixa l'amor, contra el poema que em mata l'escriure. L'esma dels mots al so, tornant a obrir clarós dins la nit que em volia esgarrar-lo. Les palmeres són importants en aquest llibre, com veieu també que surten a la coberta. Hi ha un poema que està bastant endavant del llibre, però és bastant inicial, no? És Impulsió. És un poema que porta una nota de John Berger que diu això. Dius que la cama aguanta el cos, però no has vist mai la llavor del turmell des d'on creix el cos. Les palmeres s'entomen el cop que et ziba bé i en retornen carícies. O el banc de fulles va inventar-se l'aire i amb l'aire el cel, el pa es crema el sender. Sense el fred de les palmes, com fan sonar el silenci? L'amor no mou les mans mouen l'amor. Abans es parlava de tocar a través de les orelles, no? Aquest és un poema que es diu Origen i diu això. Abans de boques vam ser orelles que escoltàvem la nit. La fressa a les branques més altes d'ocells i serps que en la malesa s'arrosseguen. Orelles àvides, com els ulls nocturns de l'òliba. I vam ser la ceguesa dels dits lúcids dels timpans tocant la fosca. Carícia, el so que hi sap veure. L'enamorat. Carlota llesca el pa i el reparteix. A cadascú el seu tros, segons edat i gana, va repartint l'atenció i la mirada. Els grills de mandarina els comparteix. Llesca l'amor, que ell es pensava que era d'ell, com si l'amor no fos sempre de l'aire. Nusos. No sé si el nus era abans o era el vespre. No sé si l'alba era inici o final.
No sé si els plous desencadenen festes o són els crits de goig els detonants de la matança que a l'acte tercer fa que el poema toqui a funerals. I si la mort no era cap desenllaç? Inciten o revelen els finals? Només el so de l'arbre bregant-se a vidre enllà. Hi ha musos a les branques que dansen per avançar. I per acabar un poema que es diu Sortida, és el darrer poema del llibre. M'agrada el títol de Sortida perquè és un final, però també és una obertura. I és un poema, no?, que dedico especialment a en Josep Ramon Bach. Cada endemà és un equilibri entre l'atzar i la imaginació. Poema, el so que fan els futuribles, en topar amb l'imprevist. Moltes gràcies i que la lletra ens toqui.